Heu parlat de que sortir de la zona de confort implica aprendre, implica viure coses que potser no viuries, ampliar, tu has parlat d'ampliar experiències, no? I ara us preguntaria, si us venen al cap, beneficis que té l'actitud de sortir d'aquestes zones còmodes que tots busquem i necessitem. Quan passa el dia necessitem descansar, dormim, descansem, zona de confort, perquè després el dia a dia ens porta imprevistos, coses noves, i hem de funcionar amb energia durant el dia, però després el nostre cos ens demana descans. No? Doncs la vida és una mica això, zones de confort, estones, espais de confort, i zones més incòmodes, però que ens permeten progressar, créixer, aprendre i experiència. Jo us diria, quins beneficis us venen al cap de submergir-se en zones una mica desconegudes, una mica, no es tracta que la gent faci aventures... Loques, no. Però quins beneficis, quins aspectes positius veieu de tenir una predisposició a submergir-se en espais una mica desconeguts, incerts, que no els dominem del tot, que no els controlem de tots. Quins beneficis per la persona, per una persona jove, podeu pensar en coses concretes o en general? Què us ve al cap? Jo sobretot el que veig és una persona que més adaptable, és a dir, tu quan estàs acostumat o acostumada a estar en situacions, no sempre, lògicament, però entrar en situacions que no et són tan còmodes, doncs al final ja et prens una pràctica. I a l'hora d'entrar a aquestes situacions, a l'hora d'afrontar-les, doncs emocionalment segurament les afrontaràs d'una manera més satisfactòria i més sana per tu mateixa o per tu mateix, i al final doncs és això, ets una persona més adaptable i que al final amb la pràctica es pot desenvolupar amb més llibertat per a aquest tipus de situacions, amb més comoditat, bàsicament. Jo crec que sortir de la zona de confort al final et dona com molta introspecció i com molt coneixement de tu mateix, i al final com més segur estiguis de qui ets, també amb més facilitat pots adaptar-te a altres situacions, i amb més facilitat pots, com deia l'Eric abans, fer més coses. O sigui, quan millor et coneixes i més surtis de la zona de confort, més vegades podràs sortir de la zona de confort, per dir-ho d'alguna manera. I al final, amb tota aquesta autorització, jo crec que una de les metes de la vida és sempre intentar ser la millor versió de nosaltres mateixos. I sortir de la zona de confort t'ajuda a ser la millor versió de tu mateix, perquè quan més coses coneguis i sobretot més et coneguis a tu mateix, més saps el que t'agrada i el que no, i més saps qui ets. A mi el que m'agrada pensar, més que ser adaptable, el que m'agrada pensar és que en un futur, si jo faig una cosa ara, pots posar un exemple, mateixment. Tu imagina que a mi m'agrada un noi i jo li dic a aquest noi, mira, el simple fet de dir a aquest noi que m'agrada ja és sortir de la zona de confort perquè estic exposant els meus sentiments. I com que no sé molt bé com reaccionarà, em fa sentir insegur, és sortir de la zona de confort. Jo li dic a aquest noi, mira, és que m'agrades molt, porto enamorat de tu des de primer de batxillerat i m'agradaria estar amb tu. Què em dius? Això ja és sortir. Doncs a partir d'aquí poden sortir diverses experiències. Una d'elles seria que ell també acceptés, podria ser la meva parella, en un futur aquesta mateixa història l'explicaríem als nostres fills com una anècdota més. O podria ser no, mira, és que a mi no m'agrades perquè no sento el mateix per tu, només et veig com un amic. És una altra experiència que et pots estar en un bar dies després o un mes després i dir, mira, li vaig dir i em va dir que no, però bueno, de tot se sale. Jo, al final hem quedat sent amics i mira, funcionem més com a amics que com a parella. I això jo crec que és el que m'agrada més la idea en un futur, quan jo tingui nets, explicar aquesta sortida de zona de confort com a anècdotes divertides, la majoria, les que siguin divertides, evidentment, si em passa alguna cosa dolenta, òbviament no l'explicaré com algo bo, però no la romantitzaré, és important, però és això, i a més és donar lliçons a aquelles persones que aniran a sortir de, mira, a vegades pot ser molt bo sortir perquè m'ha passat això, això i això, o dir, bueno, vaig sortir d'aquí però vaig aprendre això, això i això, i és el fet de narrar aquestes experiències
i a més és superentretingut escoltar persones explicar coses. Molt bé. Puc fer un apunt ràpid, un moment. Que el meu pare sempre diu que en aquesta vida, com que et penedeixes de les coses que no has fet, no de les que has fet i t'han sortit malament, no? I per això també jo crec que és molt important fer-les, com deia l'Eric, tot i que et surtin malament, perquè al final és molt pitjor quedar-se pensant i si hagués fet això, i si no sé què, i si no sé quantos... Feliç és el pitjor. Clar, és molt pitjor que, bueno, vaig fer això i em va sortir malament. Bueno, subratllo aquesta actitud proactiva davant la vida que permet conèixer-se a un mateix, aquesta introspecció que parlava l'Andrea, també la llibertat que dona, que un va aprenent a ser lliure, adaptar-se en diferents situacions, contextos, per tant, aprendre a gestionar imprevistos, coses que no controlo, no? I en el fons, tu has fet servir la paraula ampliar en un moment, no? Ampliar els espais de seguretat i de comoditat, és a dir, que sembla una paradoxa, no? Sortir de la comoditat o de la zona de confort ens permet després que aquestes zones de comoditat i confort siguin més àmplies, perquè anem agafant bagatge a la vida, experiència a la vida, pel que vaig fent, no? Que deia l'Andrea. Per tant, créixer com a persones, no? Una última pregunta per veure quines idees ens surten. Quines recomanacions o consells li donaria a una persona, a un jove, una jove com vosaltres, per quan un ha d'encarar, podem pensar en situacions concretes, no? El sortir d'una zona còmoda de confort, quins consells, recomanacions per encarar aquesta nova situació que la veig al davant i que me l'he trobat, i quins consells o recomanacions una persona ha de tenir en compte quan intueix, en suma, perquè ha començat en una escola nova, no? El batxillerat a La Salle, o perquè l'any que ve comença la universitat, o perquè coneix un grup d'amics nous, no? Que no saps ben bé per on sortiran. Quins consells, recomanacions donaríeu per encarar la sortida a situacions noves? Que jo el primer que diria que és sempre fer-ho en els teus propis termes i condicions. No, com deia abans la Marina, crec que ho deies tu, no fer-lo perquè els altres et diuen de fer-lo. Si tu comences en una escola nova i realment, clar, tu vols fer amics i vols encaixar amb el grup i tal, però tot i que això d'intentar fer amics ja és sortir de la zona de confort, sortir encara més de la zona de confort perquè sents que és el que has de fer per encaixar amb la resta, moltes vegades no pot ser... O sigui, no surt bé. És clar, és millor que no ho facis, no? Perquè com deia abans l'Eric, si tu vols, per exemple, caure-li bé a tothom i per això tothom et diu no, és que hauries de venir de festa amb nosaltres i beure, vamos, moltíssim, saps? Al fallo. Doncs clar, tu potser sents que això de sortir de la zona de confort al moment és el que has de fer perquè si no, no faràs amics, però realment no és el que tu vols fer, llavors no ho estàs fent com... Realment no ho estàs fent pels motius, entre cometes, correctes, ho estàs fent perquè vols aprovació, que al final és com un peix que es mossega la cua, perquè sempre busquem aprovació. Seria ser sincer, no? Amb tu mateix, ser sincer amb tu mateix i dir, realment vull això? Perquè el primer que has de saber, el primer que has de tenir molt clar és que si tu vols sortir de zona de confort, ho has de saber. O sigui, has de saber que ho vols fer i has de voler-ho. Perquè en el moment en què no vulguis, allà és quan comencen els sí, però no. En plan, sí, surto, però no ho faré com havia pensat, sinó ho faré d'una altra manera i al final acabarà sortint malament o no, bueno, hi ha de tot, saps? Però és això, és sobretot tenir molt clar que vols fer-ho i si vols fer-ho, ho fas. Que vols fer-ho i després t'arrepentis al teu moment, no passa res, tens 17 anys, tens 25, és igual, tens molta vida, ja sortiràs, no hi ha tanta pressa com es pensa un que n'hi ha. Al final cadascú té el seu ritme. Hi ha gent que surt molt més abans i altra gent que, bueno, li costa més i, bueno, algun dia sortirà, però al seu ritme. No hem de pressionar a fer alguna cosa. O sigui, no et poden pressionar a fer alguna cosa que tu no vols, això per començar. Jo, com a primera cosa que li diria a aquesta persona és que sobretot ser conscient de que no t'estàs llançant al buit, sempre pots tirar cap endarrere i pots intentar un dia, avui no em sento per exemple, vas a provar un nou esport amb un nou equip que no coneixes. Doncs has de ser conscient que
escolta, si el primer dia no ha anat molt bé o aquest equip no t'agrada molt, sempre pots provar un altre equip o canviar, retrocedir, tornar cap endavant. Al final és flexible i és el que he dit abans, no t'estàs tirant al buit, no, sí que pots tornar cap enrere. I al final, doncs, ser conscient d'això a vegades doncs, ajuda o tranquil·litza. També, seguint la línia de tranquil·litzar, pots buscar doncs, el recolzament en un familiar o amic. Per exemple, si és el teu primer dia d'universitat i estàs realment nerviosa o nerviós, doncs demana a un amic proper, a un familiar amb el que et sentis doncs, unit o unida, doncs, que t'acompanyi, per exemple, a la porta de la universitat, que a vegades és una tonteria, però el ja sentir-te acompanyada, sentir que algú s'està preocupant per tu, normalment ajuda bastant. I també doncs, pel post sortir de la zona de confort, a mi el que sempre m'ajuda molt és tenir preparat a casa alguna cosa que m'agradi, una sèrie que m'agrada, amb un menjar que m'agrada, el meu menjar de confiança. I al final, doncs, poder estar tranquil, arribes a casa i estàs estressat, és normal perquè per la situació potser ha sigut una mica més estressant del que et pensaves, doncs arribar a casa, tenir el menjar que t'agrada a la taula i una sèrie doncs, que et transmeteix aquesta sensació de confiança que t'ha mancat potser fa uns moments. És això, és tenir, és com, no has d'estar sempre fora de la zona, és el que tu has dit abans, no has d'estar sempre fora. Tu tenir molt clar que quan comences a sortir no has d'anar fora i ja no tornes, i ja quan estiguis ja completament segur que això ja no és fora, tornes a la teva zona, no, a poc, cuidado. Jo, per exemple, posant un exemple, jo toco un violoncel i a mi, la meva zona de confort és tocar els baixos, no? Fer les notes llargues i greus. Per què? Perquè em sento més còmoda, perquè sento que és el meu deber, el meu destí, i bueno, m'agrada més ser la veu de baix. Llavors, quan em posen a fer una melodia, que a mi no m'agrada ser melodia perquè em poso molt nerviós, doncs l'únic que faig és, si soc una melodia durant una peça, per la peça següent, tu tranquil, posa't a fer el baix, no fa falta que estiguis tot el rato fent la melodia, saps? Torna a la teva zona, que és fer el baix, no és estar constantment fora. Una última pregunta. La Marina parlava d'estrès, tu has començat la teva intervenció parlant d'estrès, esteu a segon de batxillerat, tant si es vol com si no es vol, és un curs que genera incomoditat, sortir de zones de confort, una selectivitat per davant, una elecció d'estudis posterior. Per afrontar aquesta situació nova, perquè són 2 anys al batxillerat incòmodes en el sentit que no et pots adormir, has d'estar... Consells o recomanacions en aquest segon de batxillerat, que el mes de maig acabeu, que teniu una selectivitat, que és un frenesí continu, per recuperar aquesta zona de confort que busquem, no? Dins d'aquesta incomoditat, inseguretats, exigències dels professors, de les matèries, de la nota que he de treure pel que vull estudiar, que genera inseguretats, dubtes, neguits. Quins consells o recomanacions per encarar això d'una manera més tranquil·la, com tu deies abans? Què se us acut? Pensant en els estudis, què ajuda a un estudiant de segon de batxillerat perquè aquesta incertesa que té per davant no se'l mengi, no? I pugui anar fent el segon de batxillerat de manera més o menys tranquil·la, sense dormir-se ni quedar acomodat, no? Jo, primer de tot, també una cosa que sempre m'ha repetit la meva mare i sempre m'ha ajudat bastant, que al final els tempos són relatius. I si tu ara mateix, sobretot amb el que escolli després del batxillerat o la nota de tall, que hi ha altres camins, no és necessari sempre anar directament a la carrera perquè potser no entres per nota, però sempre hi ha altres camins que et poden ajudar a arribar a la nota que és suficient, a la nota que necessites, i potser trigues 1 any, 2 anys més, però sempre hi ha un camí, normalment, lògicament hi ha excepcions, però sempre tendeix a haver-hi un camí per poder arribar a la fita que tu vols assolir. I al final, potser el camí que tu escolleixes no és el més comú, però això no treu que existeixi i que, jo conec a molta gent que ha fet un grau superior per poder entrar a la carrera que volia i ha entrat a la carrera que volia. Doncs hi ha altres camins i
hi ha temps, som joves i que el tempo que se'ns marca no sempre és el que hem de seguir. Sí, no, per mi és molt important també intentar parlar amb gent que ja ha passat pel que nosaltres hem passat, no? Perquè, clar, amb tota la selectivitat i tot el segon de batxillerat en general és molt estressant, però parlar amb una persona que ho ha fet fa un parell d'anys, l'any passat, etc., com que ja tens un referent d'alguna persona que et diu, bueno, doncs mira, doncs realment no va ser tan difícil, no? O sigui, jo tinc un amic meu que va fer l'any passat la selectivitat i que realment va treure molt bona nota, però em va dir, és que no és... Si estudies, és molt important no menjar-te el cap, perquè al final la CL és un examen pel que portes preparant-te tot el curs i que ja has fet molts exàmens d'aquest tipus, perquè tot el curs estàs fent aquest tipus d'examen. I a més que és un examen que no és tan difícil si has estudiat durant segon. Llavors, treure't aquesta por i parlar amb gent que ja ha passat pel que tu has passat, em sembla que és una part molt important i en general tenir una bona xarxa de suport, no? O sigui, molta gent amb la que puguis parlar i contar-li aquestes coses. Jo crec que hi ha un error que cometem molts estudiants, que és no tenir una estona per tu. Jo el que tinc, ara he començat a fer-ho i la veritat és que em fa aquest curs i la visió de futur se'm vegi molt millor, que és cada divendres, quan torno de les classes de música, tinc una cita amb mi mateix. I el que faig és, jo no quedo amb ningú i estic a la meva habitació i faig el que a mi em ve de gust aquell dia. Que em ve de gust menjar a l'habitació i veure una sèrie, me la veig. És una cita amb mi, em cuido a mi. Perquè el primer ets tu, no és una nota. Perquè això també la gent no ho sap veure. El primer ets tu, no ets una nota. Tu no ets una nota. O sigui, per molta nota que treguis pot ser una persona dolentíssima, pot ser una... No puc dir tacos, no, aquí? No, vale. Pues, pot ser una mala persona i la nota aquesta, que sigui més alta o més baixa, no et definirà al final com siguis, perquè, per exemple, nosaltres no tenim les millors notes en llatí, però no vol dir que no siguem intel·ligents, saps? Llavors, és important també, és això, és tenir una estona per tu i aquesta estona per tu la fas servir per relaxar-te de tot aquest murmuri que tens, i què faré després i què faré després. No, tu allà no penses en això i penses en tu, què t'agrada fer a tu. I a partir d'allò... I faig un moment curt. Molt important i relacionat també amb el que deies tu, és no sentir-se culpable per tenir aquesta estona amb tu mateix. Perquè, com deies abans, vivim en una societat que sempre se'ns orienta a produir constantment. I si no ets productiu, no ets vàlid. I llavors és important saber que està bé tenir aquesta estona. Perdó, ja per finalitzar, també he deixat una mica enrere a l'hora de l'estudi i tal, i al final jo crec que també l'estudi és conèixer-te a tu mateix, saber què et costa, què no et costa, els mètodes que et van bé. A mi em costa concentrar-me, doncs aquest és el meu mètode d'estudi. A mi em va bé tenir uns horaris, doncs em marcaré uns horaris marcats. Al final és intentar fer de l'estudi la teva zona de confort i al final l'estudi t'ha d'ajudar especialment a tu. Doncs un planning per tu personalitzat. T'has de conèixer tu mateix, al cap i a la fi. Molt bé, Marina, Andrea, Eric, gràcies i gràcies per fer còmode, confortable, una tertúlia que l'hem començat que no sabíem on ens portaria ni què sortiria, per tant, gràcies per fer-ho fàcil i esperem que tot això serveixi.